creure, no hi ha diners, no hi ha diners! Sóc el sergent Eugim Moret i malparit, i et tinc ben agafat pels collons. No sé què ha passat, alguna cosa sortit malament. Només és un caprici. Havies d'atacar un banc, oi? Tenia un pla. Els diners haurien d'haver estat entregats i no recollits. Double you. 24 hores de rock and roll al seu servei. Què li posem? Escolteu, fills de putes, marxeu del davant del banc ara mateix o començo a llançar cossos per la porta d'un en un. Ho heu entès? Sóc un home catòlic i no vull ferir a ningú aquesta nit, m'entens? Escolta, i per què no deixes sortir els hostatges? Per què vols els hostatges? Ells són els que mantenen viu. Parla a mi d'una manera clara. Està bé, qui vol anar a la vaga? Sisplau, a la cubi estan com a mi. Corre aquí pel carrer, Sony! T'estic esperant! Fes-me un petó. Que facis un petó? Quan m'estan follant m'agrada que em facin petons a la boca. Estàs començant a tocar els collons.